Amigues i amics, benvinguts i benvingudes al Casal Socialistes Joan Reventós amb motiu de l'acte d'homenatge a la figura del company i amic Jordi García Soler, organitzat per la Fundació Rafael Campalans. Seguidament, donem la paraula a la periodista Rosa Maria Puig Serra. Molt bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí entre nosaltres amb aquest acte que és d'homenatge, de record, de comiat també de l'amic i company Jordi García Soler. Dic comiat perquè quan ell es va morir recordeu que la pandèmia estava en plena virulència i molts dels que esteu aquí no vau poder anar al tanatori. En primer lloc vull agrair a la Fundació Campalans l'organització d'aquest acte. Gràcies, Pau Solanilla, Jordi Santandreu, Òscar Saldanya i tot el Departament d'Actes del PSC perquè ho heu fet possible des del començament amb tot entusiasme. Gràcies també a la Montse Comas, la companya de vida del Jordi, que ens ha ajudat sempre amb aquesta organització, que està aquí acompanyada també de l'Anna, el Juli, la Martina i el Tomàs, els fills i els nets del Jordi García Soler. Molts esteu aquí, però molts no heu pogut venir, ens heu expressat els vostres desitjos i la vostra estima pel Jordi, però per raons X, senzillament us seguireu en línia. M'agradaria destacar, entre aquesta gent que no ha pogut venir, s'ha disculpat, el Marc, la Judit i l'Aleix, que són els fills i el net del Jordi García Soler. Jo avui confesso una cosa, i és que quan em van dir que el Jordi s'havia mort, em vaig enfadar amb ell. Li vaig dir, Jordi, això no ho pots fer. Aquesta jugada no ens la pots fer. En aquests moments tan emocionants, en tantes coses que estan passant, necessitem parlar amb tu, necessitem els teus articles, et necessitem a tu com a persona, volem compartir converses, emocions, tantíssimes coses. Però com deia García Márquez, uno no se muere cuando debe, sino cuando puede. I el Jordi García Soler ens va fer aquesta jugada, no devia morir-se, però el seu cor senzillament li va dir que no podia. Ell estaria feliç d'estar aquí, veient tot el que està passant. Allà on sigui, doncs, ens acompanya. Trobem a faltar els seus articles, i més un dia com avui que el Jordi hagués esmolat els llapis 4 o 5 vegades i estaria escrivint tots els articles que publicaria demà, perquè ell deia, hem callat massa. El Jordi no tenia complexos a l'hora d'escriure i deia, hem callat massa. Criticava, en certa manera, aquesta com una por reverencial que hi ha hagut als mitjans de comunicació de Catalunya davant d'uns poders que no hem controlat i hem callat massa. Ell ho feia, com deien, sense complexos perquè tenia una gran credibilitat. A més, estava lluitant contra un càncer de pulmó, havia tingut un infart, se li escapava la vida, escrivia. Per què tenia credibilitat el Jordi? Perquè l'avalava una trajectòria, una llarga trajectòria de generositat, d'honestedat, de catalanitat i de diàleg. Diu un amic comú que el Jordi és el paradigma de l'ètica laica inclusiva, la categoria moral d'aquesta Catalunya de tots i que hi estic absolutament d'acord. Però el Jordi no era només un escrividor d'articles, era una persona polièdrica que tocava molts camps. Ell no va amagar mai la seva militància política, va ser fidel al PSC fins al final. Amb la Montse rèiem de vegades perquè quan coneixia una persona nova, no sé quant temps trigava aquesta persona a adivinar que el Jordi era del PSC. N'estava molt orgullós. El Jordi era polític, era periodista, però era cronista de la Nova Cançó, li agradava el viatge, la lectura, tenia un gruix cultural evident, la gastronomia, el món casteller, el Barça, tantíssimes coses. Amb aquest acte intentarem recollir moltes d'aquestes facetes, no sé si ho aconseguirem, però serà amb l'ajuda de tots vosaltres. En primer lloc ens parlarà en Miquel Iceta. Ell és l'actual ministre de Política Territorial i Funció Pública,
primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya. El que passa que la seva intervenció penso que transcendeix a la política perquè hi havia una amistat personal. A mi m'hagués agradat seguir algunes converses entre el Jordi i el Miquel perquè el proverbial sentit de l'humor del Miquel segurament temperava també la proverbial passió que posava el Jordi amb les seves coses. Miquel, quan vulguis. Moltes gràcies, Rosa Maria, per la introducció, per la contribució a organitzar aquest acte. Moltes gràcies a la Fundació per organitzar-ho. Benvinguts en aquesta seu del PSC que porta, finalment, el nom de Casal Socialista Joan Reventós. El nom, la història, la trajectòria d'en Joan Reventós també ens serveix per introduir una part de la trajectòria d'en Jordi García Soler. I dic una part perquè, efectivament, la Rosa Maria ja ho deia, era moltes coses. Segurament per molta gent, si només n'haguessin de dir una, seria el periodista, no? Però en Jordi era un amant de la vida. Deia la Rosa Maria i m'hagués agradat escoltar algunes converses. No estic segur, perquè en Jordi era també una persona extraordinàriament franca i directa i exigent. I una de les frases que tu has dit doncs me la vaig haver de sentir moltíssimes vegades, quan dèiem hem callat massa, no hem dit prou. Jo el recordo acompanyant Joan Reventós en els primers moments i sempre em feia una certa gràcia que en Joan no era un home per publicitar-se. Segurament és el més antagònic a la política tal com se'ns ha convertit, particularment en els darrers temps, i en Joan era de fer, era de pensar, era de lligar gent, no d'exhibir. I en Jordi García Soler tenia l'obligació que fos conegut el que en Joan feia i, per tant, segurament aquí també hi haguéssim trobat una tensió important. Deia l'Alfredo Pérez Rubalcaba, deia en Espanya enterramos muy bien. I el pitjor és que té raó, no voldria ara semblar una mica pessimista, però és veritat que es fa real aquella espècie d'adagi que diu que només valorem prou el que tenim quan ho perdem. Doncs jo crec que en el cas de persones com en Jordi García Soler això també es fa evident, perquè de cop i volta comences a fer la llista de contribucions. La meva secretària, la Loli, però suposo que ho farà al Sala, diu acuérdate del especial responsables. Mireu, d'en Jordi, de les coses que a mi més m'impressionaven, era la facilitat per escriure. Hi ha gent que té facilitat de parlar, hi ha gent que té facilitat d'escriure, i en Jordi la tenia. I escriure és, a part de comunicar, però és una mica ordenar, que d'un conjunt de notícies, d'informacions, que moltes vegades topen les unes amb les altres, trobar el fil conductor i ser capaç de comunicar-ho. Jo crec que va ser una gran persona. Diu la Rosa Maria que ella es va enfadar quan va morir en Jordi. Jo, la veritat, vaig tenir un punt d'emprenyament, perquè, com bé sabeu, quan estava vencent un càncer duríssim, que morís d'un infart vaig trobar que era com el colmo de les injustícies. Aquella persona que ha batallat, que està a punt de guanyar i que sí, se li arrabassa la victòria per aquesta espècie de capricis del destí. Era moltes coses, era sobretot un catalanista. És veritat que molts de nosaltres el coneixem com a socialista, com a militant, com a activista, però realment en Jordi, per la seva dimensió cultural, de crític, volia i projectava com haguessin dit a França, una determinada idea de Catalunya. Molt plural, molt diversa, però realment amarada d'una manera de ser i de fer. I, per tant, molts dels seus centres d'atenció, el tema de la nova cançó, el tema dels castellers, la gastronomia, la literatura, la crònica cultural i política, feien d'ell una persona, i jo crec que això, quan el socialisme va començar a ser objecte d'un atac per suposadament poc català, era de les persones que se li regirava l'estómac d'una forma molt especial.
i ho escrivia. Diu, gent amb la que tantes coses vam compartir, que de cop i volta em facin retrets, i alguns d'ells que mai van ser el que ara em branden amb tant d'orgull i que em vulguin passar comptes a mi, que tota la vida he defensat aquest país, la seva cultura, la seva gent, la seva forma de vida. I per tant aquesta dimensió d'en Jordi jo crec que convé que avui la recordem i la reivindiquem. Era una persona, jo sempre m'agrada trobar adjectius que permetin resumir coses que són impossibles de resumir. Però en Jordi jo crec que era coherent, molt, i no és fàcil en aquesta vida que portem, particularment els que ens dediquem a la política, ser coherent, i era lleial. Lleial a la seva gent, als seus amics, però també a les seves idees i a un projecte polític. Tenim molts deutes amb la nostra pròpia història i probablement en Jordi ens hagués pogut ajudar encara més a recuperar-la. I per això jo des que soc primer secretari del PSC, però jo crec que això ha estat una continuïtat de la feina dels successius primers secretaris, és honorar la història. En Joan ho feia, amb aquella sèrie d'amics, companys i mestres. En Jordi també, amb els seus articles, explicant de vegades episodis poc coneguts d'una trajectòria política tant de persones com d'una trajectòria col·lectiva, però encara ens falta. L'altre dia, per exemple, ara ja fa uns mesos o un any almenys, vaig llegir una biografia que a mi em va agradar del Guti. I dic, hosti, no tenim encara la biografia d'en Joan. I, en fi, la tindrem, si la Pepa ens dona permís i amb la família som capaços d'organitzar una mica papers esparsos. Hem tingut la sort de tenir grans persones al capdavant. Però aquestes grans persones probablement no haguessin arribat a fer tot el que van fer si no tinguessin col·laboradors de la talla d'en Jordi García Soler. I per tant aquesta feina d'en Jordi, no sempre coneguda, però en canvi sempre present, crec que l'haurem de recuperar també en la mesura que siguem capaços de recuperar aquests trossos d'història als quals no hem retut encara l'homenatge que mereixen. Jo us diria que si volguéssim el lleial, coherent, periodista. En Jordi era un periodista del que abans se'n deia de raça, és a dir, la persona que vol aixecar una mica el vel i explicar què hi ha al darrere, contextualitzar i, per què no, tenir un cert caràcter, si m'atreveixo a dir, partidista no era la paraula, però sí partisà. En Jordi estava a un costat, no estava equidistant, havia pres compromís més que partit, però era un gran periodista. Jo m'atreveixo a dir que ara li agradaria aquest document que ha tret el PSC fa poc, demanant la refundació de TV3, perquè entre les moltes coses d'en Jordi era una persona absolutament compromesa, defensora dels mitjans públics. Però precisament per això era enormement exigent. Jo us ho diré, suposo que ho sabeu, la seva il·lusió hagués estat tornar a aquest combat o bé al Consell d'Administració de TV3 o bé al Consell de l'Audiovisual. I per aquestes desgràcies del nostre país doncs porten sense renovar-se anys i panys i mai arribava el moment de poder haver plantejat aquesta possibilitat. Jo crec que no l'oblidarem. És important que la gent que hem perdut al llarg de la pandèmia i que no hem pogut acomiadar amb el rigor, amb la dedicació, amb l'entusiasme degut, doncs ho fem ara, encara que ha passat una mica el temps, però per la memòria el temps no passa. I jo crec que, així com la memòria personal de cadascú de vegades ens pot arribar a fallar, el que no ens pot fallar és la memòria col·lectiva. I per això jo encara crec en els partits, en les fundacions, en les històries, en els escrits. I ocasions com aquesta ens reconcilien també amb nosaltres mateixos. Sempre hem tingut el privilegi d'aprendre de persones que eren millors que nosaltres. El cas d'en Joan és evident, però el cas d'en Jordi també. Aquesta casa, que ell va conèixer, tot i que és molt recent, més coneixia l'anterior, al carrer Nicaragua, doncs li deu molt. I per tant és de justícia
que avui li retem aquest homenatge en forma d'aquestes intervencions esparses. Jo el que puc dir és que el vam estimar, ens va renyar, ens va suportar i el vam suportar. I d'això vam trenar una relació de vida, de compromís compartit i d'esperances. Una cosa molt curiosa, perquè alguns a vegades ens venç el pessimisme o tenim el dubte de si mai arribarem a veure allò que sempre hem desitjat. Us he de dir que jo amb en Jordi no li vaig trobar mai aquests moments, diríem, de dubte. Sempre estava convençut que els nostres ideals acabarien per reeixir, que tindríem un país reconciliat, que tindríem un país gresol, que tindríem un país capdavanter i uns mitjans públics de comunicació que ens farien orgullosos a tots i que precisament per la seva qualitat i per la seva dimensió real de mitjans públics es farien estimar i dignes de ser defensats per la ciutadania tota. Per tant, que el que va ser el seu ideal, el que va ser el seu objectiu, no ens abandoni mai. I si mai ens abandona, que sempre ens quedi la seva memòria per ser-ne dignes. Moltes gràcies. Ara a continuació parlarà l'artista, el creador, el pintor, Joan Pere Viladecans. És un amic personal, perquè el Jordi cultivava l'amistat. Tal com ha dit el Miquel, era una persona molt lleal a les idees i també als amics. Sempre que el buscaves, en el Jordi el trobaves. Què diu la crítica del Viladecans? Diu que la seva obra se centra en la naturalesa, el temps i la vida. I què diu ell del seu art? Diu que la permanent enemistat de la vida en contra de la mort, que en definitiva és l'essència de la cultura i de l'art. El pas del temps, el trànsit de les èpoques i les edats. Jo em penso que és tota una presentació. Joan Pere, quan vulguis. Bona tarda. Disculparan la meva torpesa, però em costa molt, sempre m'ha costat, i en aquest cas encara més que tot és molt recent, parlar de les emocions i parlar de les pèrdues. Faré el que podré. Ara, quan venia, per guanyar temps o per emplear-lo, m'he donat una volta per aquí, pel Poble Nou, realment desconegut, pel que vaig explicar. Fa molts anys, de tot fa molts anys, però devia tenir jo 13 o 14 anys, que venia del Guinardó amb uns amics, amb la il·lusió que fèiem la gran revolució. Aleshores, en aquell moment es parlava que a l'Espriu li anaven a donar el Premi Nobel. Llavors, quan encara no hi havia ni l'Esprai, nosaltres amb guix pintaven Espriu, Premi Nobel, tot el Poble Nou. Això de l'Espriu no ho dic de casualitat. L'Espriu va ser qui va prologar un llibre fonamental també pel Jordi, però sobretot per nosaltres, que és el llibre de la nova cançó. El va prologar l'Espriu. I jo, que de quan en quan el anava a visitar, i de fet hi va haver-hi una molt bona relació, també, com acabant de completar el triangle amb en Raimon, sé el que l'Espriu deia del Jordi García Soler, i deia, aquest xicot val molt, aquest xicot m'hauria de venir a veure més. Estem parlant tenien 21 o 22 anys, que no tenien més. I ara els explicaré, perquè tot no han de ser penes, com vaig conèixer jo el Jordi. Jo feia una exposició a Barcelona l'any 71, i en aquell moment tots fèiem un cert activisme. El Jordi va morir sent un activista cultural. I jo vaig enviar invitacions i cartes a tota la gent que em semblava de la intel·lectualitat i de l'art català, perquè m'hauria agradat conèixer-los i sobretot per saber la seva opinió en realitat, per sortir del barri i relacionar-me una mica. I jo estava allà un bon dia fent guàrdia a l'exposició i m'entra una persona i llavors jo començo a parlar, em presento, em dono la volta i 2 o 3 vegades li vaig dir «Com estàs, Àngel Casas?».
el nostre estimat Àngel Casas. El vaig confondre amb en Jordi. I quan vaig fer la planxa, que ja no sabia on va dir, dius, és que sóc el Jordi García Soler, que jo li havia escrit convidant-lo. Bé, em volia fondre, però va afegir, molt educadament, ens confonen sovint. Jo em vaig quedar molt preocupat, però la preocupació em va marxar aviat perquè al cap d'un parell de mesos em va demanar de fer una entrevista per una revista que ell treballava, que en aquell moment era importantíssima, l'Oriflama. I vam estar tota una tarda, i jo dedueixo, perquè no ho sé, que era a casa dels pares del Jordi. Va ser hores i hores i hores. És veritat que les entrevistes aquestes, quan es publicaven, eren llargues, però tampoc tant. Fixin-se si els temps eren diferents i difícils, que jo patia perquè en aquell moment l'habitació va quedar com aquelles pel·lícules de Hollywood, de les redaccions dels diaris, tot ple de fum, els cendrers plens de borilles. I jo, que encara m'amagava a casa meva de què fumava, pensava, si aquest senyor ho posa, aquí veuràs tu la que tindrem a casa. I no vaig saber com fer-m'ho, que li vaig dir, escolta, m'agradaria veure si tot el que he dit ho he dit una mica acertadament, però era, i efectivament, el Jordi ha posat allà aquí, hem estat fumant tota la santa tarda. Jordi, no toquis res, però això toca-m'ho, sisplau. Bé, el Jordi era molt escoltat i era molt seguit. Fins i tot, i això a vostès els hi sonarà, quan col·laborava amb el Serrador, que hi havia, a més, l'enyorat i mai tan ben valorat Alexandre Cirici Pellicer. Ara sembla mentida que tant el Jordi com el Cirici, en els seus, hi havia altra gent, però vull dir, ara tocaré el tema musical i el tema artístic, amb una revista d'una tirada pràcticament voluntària, mensual, en català. Impartien tota la doctrina progressista i de l'avantguarda ells. Jo me'n recordo que els pintors fèiem una exposició i estàvem tot un mes i pico penjats esperant el que digués el Cirici, perquè el Cirici feia por, però el que deia era el que realment anava a missa, el que seguia tothom. Amb el Jordi passava igual. El Jordi, en aquesta època que jo insisteixo, vull dir, més que és evident que la seva professió era periodista, però era un activista cultural. El Jordi, jo em vaig quedar parat com encara jo creia que era l'Àngel Casas, lo bé que parlava de pintura i lo bé que hi entenia. Era un home que hi entenia i era un home polièdric. Tant és així que encara ara jo moltes vegades, i em passa amb d'altra gent, em passa amb en Castellet, em passa amb en Vázquez Montalbán, em passa amb el mateix Espriu, em passa amb Foix, segons quins esdeveniments que passem o patim socialment i de tot tipus, penses, què diria el Jordi? D'això, què diria el Jordi? Moltes vegades, i això no és que vagi a fer una metàfora perquè és la realitat, vaig a trucar al Jordi per dir-li això. I esclar, llavors ve la gran davallada, no? I jo m'he apuntat aquí algunes coses, però no sé pas si a vostès els interessaran massa, no? Però tot el que voldria dir és que el Jordi va ser una persona molt rigorosa, el senyor ministre ho ha dit, molt coherent, i al mateix temps allò que Miguel Hernández va dir masculinamente serio. Era un home molt seriós i jo crec que molt pudorós i que moltes vegades feia l'enfadat, posava aquella cara de perplexitat, aquella cara que m'estàs dient, i era una pura defensa. Era una defensa perquè ell se sentia fràgil, estic segur, se sentia fràgil, darrerament encara més, independentment de les malalties. Crec que li feia mal al país i crec que tampoc no li vam fer saber veure tots plegats com era, com l'estimàvem, però estimar bé, és gratis, però com el valoràvem
crec que hauria tingut necessitat molt més temps de viure per rebre això. Lo de la cançó és realment... La cançó i el Jordi eren pràcticament la mateixa cosa. En Raimon moltes vegades m'havia explicat quan els cantautors, quan els de la cançó actuaven pràcticament cada dia pel territori, el Jordi no li donava temps d'anar-hi i quan acabava el mateix Raimon li dictava la ressenya, confessant així una vegada que n'hi va fer més de 5.000. Clar, ell tenia una passió per la cançó perquè veia que era una manera ràpida i urgent de moblar el país. I jo podia dir-ne moltes de coses, perquè jo que sóc un hipocondríac solvent, el Jordi se n'enreia molt de mi. Bueno, tant és així que això és clar, això és dramàtic, però és així. Quan li van detectar les primeres proves que li van el tumor de pulmó, em va trucar i em va dir, ja sé que això serà augmentar la teva hipocondria, però mira, clar, jo no sabia què dir, perquè clar, realment, però ell tinc la impressió que no ho era gaire, oi? Montse, no ho era gaire, oi? Perquè també la vegada de l'infart també m'ho va explicar d'una manera molt normal, no? Jo pensava que aquestes coses a mi em posaven malalt només escoltar-lo. En fi, només puc concloure en dir que et trobo a faltar molt, noi. Gràcies. Bueno, és igual. Entre les persones que avui no poden estar aquí però es voldrien sumar a l'acte, hi ha el que va ser candidat i guanyador a les eleccions del Parlament de Catalunya i actual president del grup parlamentari, el Salvador Illa. El dia que va guanyar les eleccions hi ha un grup de WhatsApp, alguns dels que hi participeu esteu aquí, la majoria són periodistes, que tots van dir el mateix. Com trobem a faltar avui el Jordi, lo content que estaria, com des de les 6 de la tarda ja estaria trucant, dient què saps de les enquestes, nerviós, etc. S'ho mereixia. En fi, Salvador Illa. Em sap molt greu no poder assistir presencialment en aquest merescut acte d'homenatge al company i amic Jordi Garcia Soler. Ens va deixar l'any passat, al maig de l'any passat. Com a secretari d'organització vaig tenir un contacte amb ell continuat. Una persona que s'estimava el partit, que va crear el Departament de Comunicació del PSC, que ha tingut una vinculació al llarg de tota la nostra història amb el partit, sempre en l'àmbit, o prioritàriament, millor dit, en l'àmbit de la comunicació, i les reflexions que em feia arribar i que compartíem en aquest contacte continuat que he tingut amb ell des que soc secretari d'organització i fins que malauradament ens va deixar, ha estat molt útil, almenys per mi. Recordo també com es va enfrontar a la seva malaltia, i com fins a l'últim moment va intentar derrotar la malaltia. Recordo també les converses que hem tingut, que vam tenir de gaire ja més personal en aquest context. Gent com el Jordi Garcia Soler són els que han fet gran el nostre partit, el PSC, i em sumo avui a l'homenatge que des de la Fundació Campabans li retem tots. Una abraçada, companyes i companys. Dels periodistes i dels economistes ens diuen que som una mica com els homes del temps, que sabem descriure molt bé el que ha passat el dia anterior. Va ploure a Calafell 20 litres per metres quadrats, a Lloret va fer sol, però quan intentem preveure el que passarà demà o demà passat, patinem una mica. El Jordi no s'escapa, Montse, no tots seran elogis. Hem recollit els seus articles, en teniu molts aquí, n'hi ha un de fantàstic publicat al Destino quan els Rolling Stones van venir a Barcelona i ell deia, estan en decadència, no tenen futur, aquesta gent, em sembla que poca vida musical té.
Al costat d'això, té articles fantàstics, memorables, que tot el que preveia s'ha complert. N'ha escrit milers, milers. Aquí el recull que teniu aquí necessàriament ha hagut de fer una tria. Hem intentat que hi haguessin representats molts mitjans de comunicació. Jo penso que pràcticament tots els mitjans de comunicació de Catalunya han publicat o han recollit intervencions del Jordi. I per representar una mica també la professió periodística, tenim aquí dos periodistes de raça. Un és l'Enric Sopena. Jo de l'Enric Sopena només puc dir que coses fantàstiques, perquè va ser el meu director de Ràdio Nacional. Era una persona que tenia sempre la porta oberta, que tu anaves amb problemes, te'l resolia, creia molt en l'emissora i una cosa extraordinària, et feia promeses i es complien, que estava tot el que era Ràdio Nacional impressionat d'això. La Margarita Sáenz Díez, la seva dona, parlarà en nom dels dos. La Margarita, en fi, que us puc explicar. Va ser segurament la primera dona que va estar al front d'una secció de política a La Vanguardia. Té nombrosos premis, ha participat també en tots els mitjans de comunicació. Margarita, també quan vulguis. No sé si podré parlar. Bona tarda a tothom. En nom del meu marit, Enric, i de mi mateixa, el primer que volem fer és enviar una immensa abraçada al nostre estimat Jordi García Soler, sigui on sigui, amb el teu permís, Montse. I si pogués escoltar les nostres veus d'avui, doncs segurament subratllaria la immensa actitud d'amistat que es troba en aquesta taula i de respecte professional que sempre ha tingut el Jordi i que nosaltres li vam sempre donar. Per començar aquest petit speech, explicaré com va ser la nostra darrera conversa telefònica amb un amic de tantes dècades. Com que no podíem viatjar a Barcelona amb la intensitat d'abans, ens trucàvem amb una certa freqüència, més sovint des que li van diagnosticar el càncer de pulmó. Una cosa que ell ja tenia controlada i que vivia amb una naturalitat enorme, que ens deixava sorpresos. Com una supogada més en la seva vida, però que pensava superar. Llàstima perquè el seu cor el va trair inesperadament quan les sessions de quimio havien arribat a la seva fi. En aquella conversa telefònica compartida, perquè ja sabeu que els mòbils fan miracles, l'Enric i jo vam quedar amb ell que menjaríem junts amb el cantant Raimon Pelejero i la seva dona Annalisa Corti, tan bon punt quan nosaltres podríem posar els peus a Barcelona. Ja coneixíeu l'estreta relació perfectament, com s'ha explicat a més aquí aquesta tarda, la relació personal i professional que el cantant i gran especialista Raimon, que m'he equivocat, estic una mica nerviosa com es nota, no? Per tant, torno a dir que era coneguda la gran relació entre el Raimon i el Jordi, especialista en la nova cançó. I aquesta amistat es va mantenir molts anys. El fet que nosaltres ens suméssim a aquest dinar que mai s'ha pogut fer era perquè el Raimon Pelejero va ser testimoni del nostre casament civil, que ja era casualitat, evidentment. Bé, no vam poder gaudir d'aquella reunió, quina llàstima, perquè hauria estat una d'aquelles xerrades que fan història i que Jordi també l'hauria gaudit al màxim. En qualsevol cas, ell, en aquella conversa telefònica que mai oblidarem, ens va donar la possibilitat de participar en un dels xats que ell havia fundat i en què participen alguns dels que estan aquí i altres amics, i per nosaltres, vivint encara a Madrid, ens resulta molt interessant realment perquè rebem anàlisis polítics de persones amb una formació notable i a més de rebre aquests anàlisis polítics nosaltres podem contrastar-los amb els que en fan a Madrid i realment són poc coincidents en línies generals. Un gran regal del Jordi que no hem tingut temps d'agrair-li personalment. García Soler
i nosaltres ens vam conèixer quan tots érem molt joves, que temps aquells. Ens va obrir llavors la informació encara del moviment socialista de Catalunya i nosaltres, com periodistes especialitzats al cap del Departament d'Informació Política, en el cas de l'Enric, llavors crec que del Diari de Barcelona i jo a La Vanguardia, i sobretot ens va obrir les portes a l'amistat amb Joan Raventós. En Raventós fins i tot vam arribar a parlar del futur del PSC a la vora de la platja de Sant Salvador, amb l'aigua fins a mitja pota. Un mes calorosíssim de juliol, seguit a la tarda, evidentment, com estava previst, d'una exhibició de castellers. No podia ser d'una altra manera. Encara recordem la felicitat reflectida en els rostres de Joan Raventós i de Jordi García Soler quan, al juliol del 78, es va celebrar, crec que a l'Aliança del Poble Nou, si no m'equivoco, la fundació del nou Partit dels Socialistes de Catalunya. Com a constructor i responsable del Gabinet de Comunicació del PSC, va destacar com un comunicador no sectari, com de rar són això avui, a dia d'avui, no? I ens va ajudar a treballar periodísticament sense sortides de to i amb la racionalitat exigida. Es pot dir, sense exagerar, que en les successives posicions directives que l'Enric ha fet al llarg de la seva vida professional, ha tocant en numerosos mitjans, sempre ha comptat amb professionals de la talla de Rasa. Aquesta paraula, no sé, no et veig. També la tenia jo redactada, no és una còpia. Doncs va ser constant i el carinyo i l'amistat entre els quilòmetres que ens separaven de Madrid a Barcelona també molt forta. Jo t'havia escrit també que el Jordi, per definir-lo, era un periodista polièdric i rigorós, paraula que també, no et copio, perquè també la tenia prevista. En tot cas, un gran periodista de raça, com ha dit també Miquel Iceta. Els seus joves amics, que darrerament feien tertúlies de cafè al costat de casa vostra, segons es va explicar el Jordi, s'ho passava bomba i ens deia, sí, perquè són joves, són universitaris o hi ha gent que treballa però amb una edat molt més curta que la nostra, però són unes converses interessantíssimes, com una cosa, com una troballa que no sé si veu canviar d'adreça o què, però que era una troballa fantàstica per ell. Doncs a aquests joves els hi dic amb tota sinceritat, no trobaran cap interlocutor com ell. Això està garantitzat. Gràcies. Entre les persones que tampoc han pogut estar aquí, ens trobem amb Maria del Mar Bonet. No ha pogut estar aquí físicament, però ens ha enviat un missatge. Veureu les raons, porta ulleres fosques, ella que és tan coqueta. Senzillament l'han operat dels ulls. La Margarita ha parlat, i el Joan Pere, del Jordi cronista, de la nova cançó. Jo penso que la Maria del Mar simbolitza de manera esplèndida un dels fenòmens culturals més importants del nostre país i que el Jordi coneixia perfectament, la nova cançó. Vídeo de la Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet és una noia d'avui que canta cançons d'ahir amb mentalitat d'ara, amb una certa malícia. Algú, en saber que a Maria del Mar li deien ingènua salvatge, va dir que de fet era més salvatge que ingènua. I no anava massa errat. Maria del Mar físicament i sobretot temperalment és salvatge i un pèl ingènua. Aquestes paraules són del primer article que el Jordi va escriure sobre mi. El 23 de juny de 1967 a la revista Telestel. Potser venint de la reserva índia mallorquina, realment tenia sentit definir-me a mi com a salvatge. Teníem la mateixa edat. Ell començava a escriure i jo començava a fer discs. Des de llavors ens vàrem trobar sovint, tant per fer entrevistes com més endavant programes de ràdio. Com més el recordo és darrere del micròfon a Catalunya Ràdio, fent anàlisis minuciosos
de tot el que ell havia descobert en aquell nou disc. I acabàvem sempre parlant de la nostra Mediterrània, de l'amor per altres músiques, per altres països i de poesia, molta poesia. Tot el que jo pugui dir ara quedarà molt petit per tants records preciosos que jo tinc i guardaré sempre d'en Jordi. Recordo molt la seva veu i la seva manera de parlar, com era de gran la seva tendresa, ironia i entusiasme, tot el mosaic de tonalitats quan parlàvem de tantes coses que ens unien dins el món de la cançó. Durant més de 50 anys ens vàrem anar trobant sovint en aquest camí intens que és la música, forjant una gran amistat, plena de complicitats i moments inoblidables. Una abraçada a la seva família, on ha deixat un buit grandíssim, difícil d'imaginar des que ell no hi és. Gràcies, Jordi, per tants anys d'estima. Durant tota l'acte ha planat una figura indiscutible del socialisme català, una persona absolutament estimada. No sé dir res més, estimada, Joan Raventós. Tenim aquí a la Pepa Rovira, la Pepa Raventós i també alguns fills del Joan. I la Laia m'agradaria que ens digués unes paraules. Hola a tothom. Durant la transició jo veia molt poc el meu pare i quan el veia sovint acompanyat de 2 Jordis barbuts. Un menjava culleres i era en Jordi Font i a mi i en Joan, el meu germà petit, ens deixava bocabadats. L'altre era en Jordi Garcia Soler. A tots 2 sovint els confonia, però en Jordi sempre anava amunt i avall explicant això o informant d'allò. Suposo que en aquell moment va néixer la meva vocació de periodista. El Jordi, ha format part de l'entorn familiar des dels remots temps en què jo creia que el meu pare era socialista per Catalunya, com el que és metge o arquitecte. Amb els anys vaig entendre l'estreta relació que els unia, tant que quan la Mercè, una altra germana, va marxar de casa, no diguéssim que amigablement, en Jordi es va convertir en el seu espia. Per saber com estava, el pare li va demanar que la veiés i ell la convidava a dinar als millors restaurants. Molts anys després va saber exactament per què la convidava tant als restaurants. Després suposo que li passava el parte. Suposo també que com a responsable i el primer responsable del PSC en el departament de premsa va ser responsable d'aquell posado familiar que vàrem fer a la revista Lectures, en plan Con ocho basta, suposo que recordareu la sèrie, per les autonòmiques del 1980. Quina fila que fem, francament, tota la família. No m'estranya, sincerament, que perdéssim. Amb en Jordi, a més, hem coincidit tota la vida als estius a Sant Salvador. Al Jordi li encantava torrar-se al sol, era del tipus llangardaix. Oi, Rosa Maria? En canvi, al meu pare no li agradava gens això d'estar al sol. Només baixava per remullar-se una estona i per fer l'aperitiu. Això sí que no se'l perdia mai. Tots dos, el recordo encara ara, xerrant llargues estones a la vora del mar. Un dia, molt, molt content, em va anunciar que s'havia enamorat en un creuer i que la seva futura esposa es deia Àngels, que tenia 2 fills, que eren de la meva edat i que estiuejarien a Sant Salvador. En Jordi em va demanar, gairebé em va exigir, que els hi presentés a la meva colla. Aquell dia no sabria dir qui tenia més vergonya, si l'Anna, en Marc o jo, però el maig d'en Jordi va funcionar i encara avui som més que bons amics. En Jordi sempre deia que ell havia triat el meu pare de pare adoptiu i jo avui confesso que ell ha estat el meu pare adoptiu en moltíssimes ocasions. Gràcies, Jordi, per tot.
Abans parlàvem que havia estat director de Ràdio Nacional, Enric Sopena. Aquí tenim l'actual director de Ràdio Nacional a Catalunya, Vicent Sant Clemente, que ha estat corresponsal, segur que en descuido algun país de televisió espanyola, que jo recordi, a Cuba, a Xina, Nova York, no, Washington va ser, Centroamèrica, etc. Irlanda, Anglaterra. Vicenç, com vulguis. Hola, amics. Jo només un minut per recordar els últims anys on va treballar el García Soler. Resulta que un bon dia un mitjà de comunicació va decidir que s'havien acabat les converses i ell aleshores va venir a la porta de Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 4, i ens va dir: podia continuar amb les converses, amb la mateixa música, el mateix tipus d'entrevista, i vam pensar que era una riquesa, no? I aleshores em va dir: mira, passo una petita llista de gent a entrevistar i vosaltres me la busqueu i comencem. Perfecte. I veig una llista de 25-30 persones per l'endemà tenir-los localitzats. I jo dic, bueno, com és possible? Bé, tots ells van passar per allà. Tenia la capacitat d'aixecar un telèfon i tothom va anar passant per allà, demostrant una riquesa. I jo pensava, a vegades m'esperava a la porta que arribés, o quan marxava, i l'observava, i pensava, com és possible, d'on treu la força, de quina fusta està feta aquesta persona, que en 3 anys mai no ha arribat tard. He de dir que va arribar tard un sol dia, que hi havia el Jaume Sisa, perdut per allà, i tal. Però només un sol dia en 3 anys. O sigui, tots ens acostumem a equivocar, hi ha dies que portem el paper menys preparat. Ell sempre portava el paper perfectament preparat amb l'entrada de l'entrevista. Jo dic, això és d'un altre món. O sigui, d'on va treure aquesta força, no? I només puc dir que moltes gràcies. Que gràcies perquè aquestes converses ens han enriquit a l'emissora i no hem fet més que aprendre. O sigui que moltes gràcies, Jordi. La política també fa amics, no, Josep Maria Sala? Tot per tu. Què podríem dir del Jordi? Era una personalitat tan completa, abarcava tants terrenys, sabia de tantes coses, escrivia també de tants temes, era un home de la cultura, era un home, diguem-ne, del periodisme, i jo deixeu-me que digui, era un home de partit. El Miquel ho ha recordat. El Jordi va ser una peça molt important en la construcció del socialisme català. I com algú ha dit, el Jordi jo sempre he pensat que era socialista reventosista. La seva referència va ser sempre, com per molts de nosaltres, el Joan Reventós. I jo sé que pel Joan el Jordi també va ser un element molt, molt important en els moments, diguem-ne, còmodes i fàcils i també en els difícils. El Jordi va ser una persona que entenia de moltes coses, però sobretot va ser una persona coherent, sempre. Va ser una persona lleial, també sempre, i a més va ser un gran amic. Jo del Jordi sempre recordaré l'amistat. Recordaré quan trucava i et volia veure, perquè també era cabut, era tossut. Quan tenia una idea al cap volia que et tirés endavant. I ha deixat moltes coses i moltes obres. Jo una que el Miquel ha deixat dita de passada, però jo m'agradaria recordar-ho, que durant molts anys, em sembla que van ser ben bé 5 o 6, quan no existien els blogs, ni els whatsapps, ni existien els sistemes de comunicació que tenim ara, en el PSC es va crear una cosa que es deia l'especial responsables, que setmana darrere setmana, i escrit tot ell pel Jordi, amb un comitè de redacció que devíem ser 3 o 4 persones, es transmetia al conjunt de responsables del PSC de tot el territori les opinions, les posicions, les informacions sobre la realitat política. I això ho feia generosament, amb generositat, perquè ell era, sobretot, un constructor de realitats. El Jordi no l'oblidarem mai, jo d'això no estic convençut, i a més avui quan he entrat aquí m'he trobat aquesta foto, té aquesta manera de ser, aquesta personalitat tan potent, tan intensa, el tindrem sempre una mica entre nosaltres. Abans era Nicaragua, avui és Pallars, però amb racons d'aquesta casa, algun dia sempre segur que se'ns apareixerà
el Jordi Garcia Soler. I com diu Vinyoli, el seu silenci se'ns farà sensible, de vegades intensament, amb un record. Això serà per molts anys, Pol, per sempre. Abans, al començament, he donat les gràcies a la Fundació per l'organització d'aquest acte i penso que quina millor cloenda que el molt honorable president, José Montilla, que també és president de la Fundació Campalans. Ell clourà l'acte. Gràcies, bona tarda. Montse, família del Jordi Garcia Soler, amigues i amics del Jordi. És en aquesta qualitat que crec que hi som tots avui, aquesta tarda aquí, per recordar, per homenatjar a un company i a un amic que ens va deixar, ara farà pràcticament un any, enmig ja d'una pandèmia, i aquí no vam poder fer en el seu moment aquest reconeixement, aquest record que avui li brindem. Poca cosa puc añadir, afegir a les coses que heu anat dient. La veritat és que cadascú des de la seva faceta, des de la seva relació amb el Jordi, heu parlat de les vostres vivències, de les vostres relacions, del vostre coneixement, de la vostra amistat amb el Jordi. Jo vaig conèixer el Jordi, no sé quina planta era, això el Josep Maria se'n recordarà, a la planta on hi havia premsa, allà al carrer Nicaragua, entre els tèlex, que em sembla que era com es deien aquells aparells que hi havia, que tenien un rotllo de paper continu, diguem que vomitava contínuament les notícies de les diferents agències a les que el partit estava subscrit. Quins temps, no? El que han canviat també les coses en el terreny de la comunicació. Allà estava el Jordi, dedicant moltes hores a la seva feina. Em sembla que va ser l'any 83 que va deixar formalment la direcció de la comunicació del partit quan va passar a formar part del Consell de TV3. Però malgrat això, tal com molt bé apuntava Miquel i Josep Maria Sala, al marge de la feina com a conseller, que la va fer conjuntament amb altres companys i amics, alguns d'ells també ens han deixat fa temps, va continuar treballant decididament, dedicant hores i esforços a lluitar per aquelles idees en les que creia, per el projecte que compartia des de feia temps amb tants de nosaltres i de manera molt especial amb Joan Raventós. Després vaig tenir l'oportunitat de tractar-lo quan vaig tenir altres responsabilitats al partit, com a secretari d'organització i com a primer secretari. I recordo que pràcticament a les portes de la pandèmia i quan estava en tractament del càncer, més d'una vegada havíem tingut converses al despatx, allà a la Diagonal, parlant de la situació difícil en la que es trobava el país, una cosa que el neguitejava, com a tots nosaltres, però també fent-lo amb aquesta actitud a la que també s'ha fet referència, de manera molt especial per Miquel Iceta. Ell no es donava per vençut, ell era caput, ell era una persona diguem, que no s'arronsava, que plantava cara, que defensava les seves idees, que malgrat això tinguessi, com ho va tenir, costos en la seva carrera professional, perquè ho va tenir, no es mossegava la llengua, defensant i dient allò que pensava. Bé, mireu, en nom de la Fundació, us agraeixo a les persones que heu coorganitzat aquest acte, diguem, a Rosa Maria i al conjunt de persones que l'heu fet possible, a tots els que esteu aquí presents, la vostra assistència. Aquests actes són importants, els actes que fan referència a la memòria.
a vegades amb l'afegitó de memòria històrica o sense l'afegitó de la memòria històrica, amb la memòria de les persones que comparteixen, que han compartit trajecte, que han compartit idees, que han compartit projecte amb nosaltres. Les persones, malgrat ens deixin, continuen estant entre nosaltres mentre hi hagi persones que se'n recordin d'elles. I el Jordi, estic absolutament convençut que continua viu entre nosaltres perquè el seu exemple, la seva trajectòria i les seves idees ens continuen acompanyant. Moltes gràcies. Gràcies a tothom.